Una sorpresa. Així s’ha rebut l’entrega de la medalla de Ciència en Acció a l’Ajuntament de Viladecans de mans de la seva presidenta Rosa Maria Ros. L'associació ha volgut reconèixer la tasca duta a terme pel municipi en organitzar en temps rècord la setzena edició d’aquesta fira divulgativa. La inauguració de la trobada ha comptat amb la presència física o virtual dels més de 300 docents, estudiants i divulgadors, que presenten gairebé un centenar de projectes de cinc països diferents. En aquesta primera jornada també s'han otorgat els premis als treballs guanyadors. El Cúbic acollirà dissabte la segona part de Ciència en Acció, on es presentaran els invents i experiments seleccionats aquest 2015.